de nord a sud de la Comunitat Valenciana i en estos moments el cel es trenca al cor de la Marina Alta. Sent així de mar el riu Girona, que no pot suportar els més de 300 litres per metre quadrat que han caigut a Beniarbeig. Els pobles de Pego i Murla estan incomunicats, totes les carreteres d'accés a aquestes localitats estan tallades i s'han multiplicat els rescats de conductors que s'han atrevit a agafar el cotxe amb la que estava caent del cel. El rècord de pluja de moment se l'emporta Orba amb 376 litres per metre quadrat. A la Xúbia, més de 300, a Murla 266 litres i més de 250 a Dénia. La situació de pluges torrencials s'estén i avança cap a les comarques del sud. La Generalitat ha decretat l'emergència 2, el màxim nivell d'alerta a les comarques de la Vall d'Albaida, la Safor, la Costera i les dos marines. 19 carreteres tallades, l'última, la Nacional 332, al seu pas per Oliva, on s'acaba de desbordar la Rambla de la Gallinera i continua plovent. Hola, molt bon dia. Estem vivint un 12 d'octubre passat per aigua. Esta vegada les previsions s'han complit, s'anunciaven pluges intenses i ha plogut de veritat. A partir de les 10 de la nit i sobretot de la mitjanit, el cel començava a descarregar amb força a tota l'àrea metropolitana de València. Nit en vela per a centenars de veïns de la ciutat de València. Tot i l'esforç, no han pogut evitar la inundació de carrers, de garatges i també de baixos. En només una hora han caigut 170 litres per metre quadrat durant la nit. Els túnels han estat tallats al trànsit i el servici de metro també ha patit els efectes de la pluja. S'ha tallat el trànsit al port i s'han desviat avions des de Manises. I amb la primera llum del dia veiem inundada la pista de Silla amb més de mig metre d'aigua. Vents huracanats han tombat façanes i naus industrials de Silla i Alboraia. L'aigua ha arribat als 4 metres en molts carrers. A l'Alcúdia han caigut 235 litres. Pobles com ara Benifaió tenen bona part dels accessos inundats. Carrers i parcs convertits en llacs a Sagunt, rambles desbordades i el riu Serpis al límit al pas per Gandia, on no ha parat de ploure durant tot el matí. La carretera nacional al seu pas per Oliva està tallada al trànsit perquè s'ha desbordat el barranc de la Gallinera. El nucli urbà de Calp, convertit en un gran mar, es desborda un barranc i inunda avingudes i passejos. Els bombers han rescatat veïns atrapats en els seus cotxes. Hi ha un càmping desallotjat i també problemes de circulació en pràcticament totes les carreteres del nord i interior d'Alacant. L'oratge ha sigut el gran protagonista de la jornada. Ha sigut inclement en les últimes hores i volem saber com continuarà. Joan Carles Fortea, bon dia. Hola, bon dia, Empar. Explica'ns gràficament. La situació pareix que té tendència a remetre ràpidament, encara que esta vesprada haurem d'estar pendents sobretot cap a la zona de la Marina, on encara plourà, però la tendència clarament és que a partir de demà deixarà de ploure i, per tant, ja en parlarem definitivament de quines són les quantitats arreplegades en aquest episodi de pluges torrencials. Per tant, Joan Carles, el titular és que l'oratge remet. Efectivament, la tendència és a remetre, sobretot a partir de demà. Molt bé, moltíssimes gràcies. Ens donaves dades i nosaltres el que volem fer ara és anar de nou en directe a Beniarbeig. Per qui sé, i poble, a la Marina Alta, és un dels més afectats per les últimes pluges, les pluges i l'oratge de les últimes hores. Allí s'ha desbordat el riu Girona i ha afectat això a gran part d'un pont d'aquest riu quan passa per la població. Allí està també en directe durant tot el matí Gala Navarro. Gala, bon dia, tu eres testimoni, conta'ns. Bon dia, la situació continua sent complicada, encara que ha baixat el cabal del riu, però encara podeu veure, estem a l'altra part del riu. Com veuen, és l'empremta que ha deixat l'aigua, que s'han portat part dels dos arcs, aquests arcs que portava el riu, aquest mur està ara mateix baix, com veuen, formant pràcticament una catarata. Darrere també veuen com ha perforat pràcticament els murs dels baixos d'aquesta casa d'ací d'enfront. Ara el que corre perill són els pals de la llum, com veuen, un d'ells ja ha caigut, ha cedit, i l'altre, el que tenim enfront, està a punt de fer-ho, està a punt de cedir. La veritat és que així a este poble s'han desallotjat 50 cases, però no és l'únic que ha patit els efectes de la pluja, perquè pràcticament en moltes localitats d'ací de la Marina Alta han plogut més de 300 litres per metre quadrat. La major quantitat ha caigut fins ara a Orba, ja ho han sentit en l'oratge, més de 370 litres per metre quadrat, i aquests són els efectes que estan deixant aquestes pluges torrencials. Hi ha localitats incomunicades a hores d'ara, com pot ser Murla. En estos moments acaba de caure, estan veient-lo, en estos moments acaba de caure atrapar del pont, està cedint per complet, és la part que quedava que la policia
tenia por que caiguera i és el que acaba de fer. El mur no ha suportat la gran pressió que porta l'aigua, que porta este riu Girona al seu pas per Beniarbeig i ha acabat per cedir. Hem de dir-los que aquesta carretera està totalment tallada, és la carretera que comunica esta localitat amb Ondara. Com veuen, part del pont ha cedit i ara el que cal és esperar a veure si pot aguantar la resta que queda, si pot suportar la força, la fúria que porta este riu. Un riu que suporta, que porta les aigües de la vall de la Guàrdia. És l'estampa que estan veient vostès en directe de la destrucció, el que és capaç de fer aquestes pluges torrencials que estan caent així a la Marina Alta. Com dient, no només hi ha problemes així a Beniarbeig, sinó que hi ha problemes a altres localitats com Murla. En estos moments acaba de caure el pont, l'aigua s'ha emportat per complet el pont, el riu Girona ha destrossat totalment esta carretera que comunica la localitat de Beniarbeig amb Ondara. És la imatge de la destrucció de l'aigua. Vostès veuen en estos moments en directe. És el resultat, el que fa l'aigua, la brutalitat, aquesta força salvatge del riu. Ni tan sols el pont, ni tan sols aquesta carretera ha pogut suportar la força de la pluja. En estos moments la policia està procedint a desallotjar a tota la gent que està així a esta part, la vora del riu, contemplant el que és en estos moments este poble. La Guàrdia Civil en estos moments ens obliga a desallotjar esta part del riu que, com veuen, és el carrer Riu, precisament es diu així, que com veuen és el que té més perill, ja que ens comenten que pot ser que caiga per complet tota esta carretera. És el que en estos moments està vivint-se a esta localitat a Beniarbeig, on fa només un minut, com vostès han pogut comprovar, el riu Girona, que s'havia eixit de mare des de les 12 del migdia, se n'havia eixit de mare a la part més fonda del poble, acaba de trencar per complet esta carretera. En estos moments hi ha molt de desconcert hacia la localitat. La Guàrdia Civil està desallotjant a tota la gent que s'ha acostat així per a veure el que està fent la pluja, tota la destrossa, la destrucció que està fent el riu. És el que vos podem contar a hores d'ara sí des de Beniarbeig a la Marina Alta. Moltíssimes gràcies, Gala, a tu i a tots els companys, perquè els valencians hem pogut veure en directe com caia aquest pont del riu Girona al seu pas per Beniarbeig. És la informació de servici públic que Televisió Valenciana els ha estat oferint permanentment des de primera hora del matí. Nosaltres posem punt final a este informatiu i ho fem amb aquestes imatges que ara mateix vostès estan veient. Imatges en directe, imatges que ens mostren la gran força de l'aigua i les seues conseqüències. En les últimes hores ha plogut molta aigua a la comunitat valenciana. Les zones més afectades han sigut, sens dubte, les marines, la Marina Alta, principalment. I ahí està el moment en què ha caigut el pont al seu pas pel riu Girona a Beniarbeig. Això fa escassament 3 minuts i nosaltres hem sigut testimonis. La nostra companya Gala Navarro ens ho ha estat contant detalladament.